és necessari el tema d'estructurar. I no només en un sentit genèric, sinó que s'ha d'estructurar amb tres vessants. S'ha d'estructurar l'espai i s'ha d'estructurar el temps, que són l'essència de la qüestió. Hem d'estructurar l'espai doblement, com a espai bidimensional que és i com a espai tridimensional, perquè l'espai audiovisual és un espai, per definició, ambigu. No és ni del tot bidimensional ni és del tot tridimensional. És un espai virtual, però és un espai, en definitiva. I si parlem de formes, les formes, perquè siguin tals, han d'ocupar un espai. Els límits poden ser tot lo ambigus que vulguis i, en fi, no hi ha cap limitació, però les formes ocupen un espai. I dues formes poden ocupar el mateix espai, tot el que tu vulguis, però les formes estan en l'espai. Si no hi ha espai, no hi ha forma. O en el nou espai, no? Tenir el fora de camp o... Bueno, sí, el concepte, sí, òbviament el concepte fora de camp, com els sons diegètics, els no diegètics, aquestes coses, sí, per descomptat. I clar, quan estem movent la càmera i ens apareixen objectes fora és que estem movent, no? Ens estem movent en un espai en el qual no s'acaba amb els límits de la finestra, perquè és un espai tridimensional, no? Però al mateix temps és un espai bidimensional. És pla, és un espai, les pantalles, monitors, són plans i per tant tenen una lògica bidimensional i una construcció bidimensional. I això costa a vegades d'entendre, aquesta ambivalència entre una cosa i l'altra. És molt complicat, però sí que són dues coses diferents. Nosaltres quan abans dèiem la composició, situem un objecte que ens quedarà en un lloc de l'espai, ja sigui en un lateral, en el mig, en el costat, en el que sigui, i això ocupa un lloc en l'espai bidimensional, que pot ser, o habitualment és, un espai actiu. Una cosa no està tot el rato en el mateix lloc, pot estar-hi, però sol ser un espai actiu, un espai, a diferència de l'espai estàtic, el nostre és un espai en moviment, un espai actiu. I aquesta bidimensionalitat té la lògica, l'estructura pròpia d'un espai bidimensional, que si és un espai rectangular, habitualment, té una lògica dels quatre costats, que marca unes diagonals, quatre angles, uns eixos de simetria, vertical i horitzontal, i uns laterals que ens marquen uns eixos de tensió propis d'un espai rectangular, sigui o no sigui audiovisual. Un espai rectangular té una pròpia lògica, una pròpia estructura inherent, que jugant amb els elements que posem, òbviament aquesta estructura la trencarem, la podem fer selectivament, la podem posar on vulguem les coses, on es vulgui, no hi ha cap limitació, però és evident que una cosa posada al centre de la pantalla difícilment no serà protagonista, perquè li passen dos eixos de simetria, dues diagonals i està al mig de la pantalla. Vull dir que el que vagi al mig de la pantalla, en fi, pot passar desapercebut. Sí, les altres coses criden molt, però difícilment, i si ens fixem en el disseny audiovisual, veurem que les coses que volem que destaquin habitualment se situen en el centre de la pantalla, però es poden trencar aquests eixos propis de l'estructura, es poden trencar perfectament i crear-ne d'altres, centres de tensió, actius i tal, que llavors parlaríem d'estructures més estàtiques. En el disseny audiovisual poden haver-hi estructures més estàtiques, que es mantinguin més al llarg del temps, que diguem el concepte més de diagramació més estàtic, o estructures actives, estructures que van canviant al llarg del temps, però estructures, perquè les coses tenen una lògica, estan on estan, perquè una lògica les ha portat on estan i a més obren una lògica per les que vindran després. Aquesta construcció de l'espai
està lligat amb aquest sentit del temps, no es pot deslligar. I quan canviem aquesta estructura bidimensional, el tema de l'estructura tridimensional, és que les coses tenen una lògica en la profunditat. Hem de tenir present el que dèiem abans, que quan llegim la imatge realista, la imatge narrativa, hi ha la imatge icònica, situem els objectes, per la nostra experiència visual els situem on els veiem. I el mateix fem amb l'audiovisual, que llegim l'espai i situem els objectes, però quan comencen a aparèixer formes volant o formes que entren per aquí i entren per allà, que comencen a posar en perill aquesta lògica, això ho hem de llegir també. I tot això té que tenir un sentit. I hem de tenir present que la manera inevitable que tenim de llegir la imatge, per molt abstracta que sigui, per molt no realista que sigui, és a partir de la nostra experiència visual. El més petit està més lluny i el més gran està més a prop. Això, si hi ha una altra cosa no trenca aquesta lògica, que sempre es pot fer, hi ha moltes variables, l'obert, el tancat, el gran, el petit, etc. Si no hi ha una cosa que trenqui una altra superior, diguem-ne, una altra entitat superior, que sigui un color que brilli molt davant o que sigui, si no es trenca aquesta lògica, sempre llegirem la cosa, les tendirem a llegir des d'un punt de vista realista. No podem superar-ho, això. Està en la nostra manera de ser, en la nostra experiència vital, i és així, diguem-ne. Aquesta seria l'estructuració elemental en la qual nosaltres anem, perquè tot el que veiem l'espai l'hem de llegir, l'hem d'entendre, l'hem de posar-nos dins del cap. És un espai abstracte, és un espai intel·lectual, diguem-ne, que només té una lectura perquè no té una realitat física, que és aquí aquesta ambivalència de la realitat virtual de l'audiovisual. És un espai que no té per què tenir una lògica física, ni molt menys, en el qual els objectes poden fer el que sigui, però nosaltres els hem de poder llegir, els hem de poder entendre, els hem de poder estructurar. I en aquest sentit, és una visió del món que no tenien els nostres avantpassats. Que entrem a l'espai en moviment, a l'espai en el temps, que és la clau diferenciadora del disseny en l'audiovisual, seria aquesta creació d'un espai al qual nosaltres el llegirem, l'hem de llegir perquè si no és inherent, hem de llegir l'espai. I el llegirem d'una manera o el llegirem d'una altra, però l'espai l'hem d'assumir, l'hem de veure, perquè si no aquestes formes que tenim aquí no tenen una ubicació, per molt ambigua que sigui, per molt tot el que tu vulguis, però aquest espai sempre intentarem, hem de llegir, no intentarem, no, el llegirem, trobaríem el mateix en el temps, l'estructura del temps, perquè si no tenim un discurs narratiu, si no tenim una trama, si no tenim una història, hem de construir el temps. I el temps no el construeix, la imatge no construeix el temps. La imatge és molt dèbil en construint el temps, perquè no té sintaxis. I és un problema. La imatge, quan no és realista, el temps li queda. I aquí, diguem-ne, hi hauria un concepte que em sembla interessant, diguem-ne, que és que la imatge, la imatge és l'espai, l'espai és de la imatge, i en canvi el temps és de l'àudio, és del so. Són aquestes dues lògiques, diguem-ne, bàsicament, perquè el so sí que té una lògica temporal, perquè només té sentit en el temps, i per ell mateix té una estructura temporal. I en canvi l'espai, diguem-ne, no és el món, no vol dir que no incideix, òbviament, el so incideix en la construcció de l'espai i l'espai incideix en la construcció del temps, però bàsicament l'espai és de la imatge i el temps és del so. I això fa que l'estructura temporal bàsicament la marqui l'àudio, ja sigui en forma verbal
o forma musical, o efecte sonor, o tot alhora. Però si hi ha parla, aquesta s'emporta el gat a l'aigua, aquesta és el que marca. On hi ha un so, no hi ha estructura, no hi ha altra manera de passar-li endavant. A la que hi ha la veu humana, diguem-ne, parlant, pots posar música, tot el que tu vulguis, però l'estructura del temps la marca la parla, sens dubte. Quan estem parlant de temps, l'àudio, per la seva pròpia lògica, crea una estructura temporal, crea les frases musicals, el que sigui, es creen un ritme, i això és el que fa que es produeixi el temps i doncs la imatge s'hagi de sincronitzar. Aquí també el concepte de sincronització és diferent amb la narració que amb la metàfora, perquè aquí habitualment no hi ha una veu que parla i un senyor o uns personatges que es mouen seguint aquesta veu, perquè normalment és diegètic, en aquest sentit, i llavors la construcció de la sincronia, perquè avanci el discurs, si no hi ha la sincronia és inevitable, és tema de l'audiovisual, no pot anar la imatge per un costat i l'àudio per l'altre, s'han de trobar. O sigui, hi han d'haver-hi punts, diguem-ne, punts culminants en els quals s'han de trobar necessàriament. Pot ser més continuat o més esporàdic, però necessàriament aquelles formes de les que estem parlant les hem d'entendre com l'origen del so que estem sentint, d'una manera molt ambigua, però aquella cosa ha de tenir una necessitat. No podem, o sigui, la confluència dels sentits, nosaltres anem a llegir l'audiovisual com una confluència de sentits. Ho volem llegir així. Necessàriament volem que sigui que allò tingui sentit unitari, que són dues coses que a vegades habitualment les fan professionals a part, tot el que tu vulguis. Però el discurs final és un discurs en el qual conflueixen dos sentits i que els hem d'interpretar allò com una font única de so i d'imatge.